I sempre que quan jo estic a l'ematge, jo penso possiblement fer la substitució d'altres jugadors com Omar o com Benun o com Esvira, que jugo cul de maig. Me malogos molt, l'ematge és pa 3-0, per dir, ok, Omar i Esvira són dos jugadors que mantenen, són, i ja fa el replacement per Omar i per Esvira, especialment dans la CAF. Alors, jo crec que ell fa un gran esforç. Però sí, jo penso que tu me parles d'Omar, ell feia un gran esforç, ell era un jugador fort, amb molt de capacitat física, i ser un risc, se deu prendre el risc perquè se fa possible jugar amb 11 totalment diferents.